aquest nou diàleg de Pedralbes i gràcies també als dos ponents que avui ens acompanyen, que els presentaré tot seguit, en aquest diàleg que té com a objecte central pensar aquest binomi entre art i espiritualitat. Els que han vingut en altres diàlegs ja saben que el nexe sempre és espiritualitat i llavors anem pensant la relació entre espiritualitat i altres dimensions o esferes de la vida humana. Al passat vam fer espiritualitat i transformació social i enguany o ara intentarem aprofundir de la mà d'aquests dos excel·lents professors espiritualitat i art. A mi se m'acudia, per emmarcar el tema, abans de presentar-los, em venia directament a la memòria aquell conegut títol de Kandinsky, l'espiritual en l'art, que té una mala traducció en llengua catalana perquè nosaltres no tenim el neutre, com tenen els alemanys, però en certa manera es refereix a aquesta presència d'allò espiritual en l'art. En sentit estricte hauríem de dir allò espiritual en l'art. Llavors, si un mira atentament aquesta obra, es posa de manifest quelcom que jo suggereixo aquí a la taula, senzillament per emmarcar. Com l'obra d'art és, en certa manera, l'expressió de l'espiritualitat, vivència, tensions interiors que experimenta l'artista i que evoca a través de l'obra, ja sigui la poesia, ja sigui la pintura, ja sigui la música, ja sigui la narració o ja sigui un assaig filosòfic. Per tant, que l'obra transparenta l'espiritualitat del creador. Però a la vegada l'obra té una potència perquè inspira a la vegada l'espiritualitat de l'espectador, del lector, de l'oient, d'aquell que està davant d'aquell quadre o escolta aquella composició musical. El que passa és que aquesta espiritualitat que inspira o evoca no és exactament la mateixa que va fecundar aquella obra, sinó que inspira una espiritualitat en ocasions distinta o fins i tot molt contraposada a aquella que va fer néixer l'obra. Això era una primera idea que volia transmetre, aquesta vinculació estricta entre l'art com a expressió, exterioritat de la vida interior del creador. Però a la vegada també en volia dir una altra, abans de presentar ja els meus ponents, que té a veure amb els límits del llenguatge a l'hora d'expressar aquesta pròpia vida espiritual o interior. I llavors em venia a la memòria un contemporani de Kandinsky, com Wittgenstein, que fa referència a aquella distinció entre el dir i el mostrar. I evoca aquella idea que hi ha vivències o experiències que en sentit estricte no podem dir, en el sentit de formular verbalment, però en canvi que tenim la capacitat de mostrar a través de l'art, de mostrar a través de la música, de mostrar a través de l'arquitectura, de mostrar a través de la poesia. En certa manera el que vull dir és que l'art permet transgredir els límits que molt sovint imposa el llenguatge verbal i en particular el llenguatge científic i lògic. Eren dues idees que em semblava interessant de senzillament comentar amb vostès abans de donar la paraula als ponents que són els que han vingut a presentar les seves idees i a dialogar entre ells. Bé, a la meva dreta hi ha la doctora Victòria Cirlot, que és catedràtica de Filologia Romànica a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, a la Facultat d'Humanitats. Durant molt de temps va ser professora a la Universitat de Barcelona i des de ja fa molt temps també és professor a la Universitat Pompeu Fabra. La seva obra, sobretot, ha versat molt sobre la novel·la artúrica, místiques medievals, pensadores medievals, escriptores medievals. En particular ha centrat molt l'atenció en una pensadora, mística, escriptora medieval de la profunditat i l'alçada d'Hildegarda de Bingen. Li agraeixo molt que hagi vingut, serà la primera en intervenir. I a la meva esquerra, l'escriptor, poeta, pintor, Narcís Comadira, que és una d'aquestes personalitats polifacètiques que hi ha al nostre país, perquè en ell es convergeixen tota una sèrie de manifestacions artístiques.
no tan sols com a traductor, ara evocava l'experiència d'haver traduït ni més ni menys que Leopardi, una experiència que deia que li va suposar més de 20 anys de treballar els textos, els cants en particulars de Leopardi, però a la vegada ha treballat diferents gèneres literaris, narració, poesia, dietari, i a la vegada ha conreat i conrea simultàniament la pintura. Per tant, crec que són dues personalitats que són especialment idònies per pensar aquest vincle entre espiritualitat i art. Ens disposem a escoltar-los. Dono la paraula a Victoria Cirlot. Invitación a participar en esta sesión sobre arte y espiritualidad. Creo que no se puede empezar sin citar a Kandinsky, como acaba de hacer Francesc, y yo ya tenía preparada mi cita, porque en efecto, über das Geistige in der Kunst, ese neutro terrible para traducir del alemán, tiene que inaugurar siempre toda discusión, toda reflexión, todo debate sobre arte y espiritualidad. Es el libro que ya tiene 100 años, 101 años desde su publicación en 1912. Traía una cita de este libro de Kandinsky, en la que Kandinsky decía: la vida espiritual, a la que también pertenece el arte, y de la que el arte es uno de sus más poderosos agentes, es un movimiento complejo pero determinado, traducible a términos simples, que conduce hacia adelante y hacia arriba. Este movimiento es el del conocimiento. Puede adoptar diversas formas, pero en el fondo conserva siempre el mismo sentido interior, el mismo fin. El arte, pues, como perteneciente a la vida del espíritu, como una de las manifestaciones de la vida del espíritu, del mismo modo que también lo es, por ejemplo, la religión. Y en muchas ocasiones nosotros hablamos de artistas que en otra época habrían sido religiosos, y de místicos y visionarios del pasado que en esta época probablemente serían artistas. Como decía Novalis, lo que siento por Sophie no es amor, es religión. Yo creo que con esta afirmación de Novalis entramos en esta complejidad de la vida del espíritu, en la que religión, amor, arte constituyen ámbitos a veces muy difíciles de diferenciar. Comenzaré con unas imágenes a través de las cuales me gustaría plantearles lo que yo pienso acerca de estas relaciones entre arte y espiritualidad. Esta es una imagen de Hildegard von Bingen, esta mística que me ha ocupado muchos años, y en la cual a lo que asistimos es a ese momento privilegiado de Hildegard de la iluminación, el momento de la iluminación. A la edad de 42 años y 7 meses, cuando de pronto, dice, recibió del cielo esa llama que inundó todo su cerebro y todo su ser. Esta imagen, que indudablemente tiene una clara relación con el día de Pentecostés. Lo que Hildegard nos está transmitiendo cuando nos habla de esa experiencia inefable que fue ese momento transformador absolutamente, puesto que a partir de ese momento comprendió todo el sentido de lo que decían los libros sagrados, esa comprensión instantánea. Nosotros no podemos sino comprenderlo como un hecho claramente pentecostal. Es el descenso del espíritu, como ven aquí también en esta miniatura coetánea a la de Hildegard, ese día en que los apóstoles reciben las llamas del espíritu. Ese momento de iluminación que habilita, faculta, por ejemplo, para la multiplicidad de lenguas, también para las visiones, dice el texto el texto en los Hechos de los Apóstoles.
Y aquí nos encontramos ante esta visión de Hildegard von Bingen, situada Hildegard en la parte inferior, con esta ventana, que es lo que le permite el acceso a ese otro mundo, que es el mundo de la visión, que ocupa todo el folio. Esa visión, yo no sé si lo pintó ella, algunos dicen que sí. Hay algunos estudiosos que consideran que Hildegard también era pintora. En cualquier caso, es muy probable que Hildegard no solo describiera literalmente sus visiones, sino que quizás realizara algún boceto sobre los que, por ejemplo, en este caso se basó seguro un miniaturista de principios del siglo XIII para hacer esta maravillosa miniatura. Ahora, lo que seguro es que es cierto es que la visión que tuvo Hildegard fue una visión original y nueva, que nos transmite una imagen absolutamente nueva, desconocida. Desconocida dentro del arte medieval, que es un arte absolutamente tradicional, que repite los esquemas. Y en ese sentido, la ruptura brutal que supone esta imagen trinitaria, en donde vemos cómo el espíritu ocupa la parte central y además insólita, nunca se había representado el espíritu como un ángel. El espíritu se representa, como todos ustedes saben, o bien como una paloma o como una lengua de fuego, pero jamás como un ángel. Aquí con el rostro ígneo es Caritas, según la atribución habitual al Espíritu Santo de amor. El espíritu es amor, es la Caritas, y de la cabeza del espíritu sale otra cabeza, el anciano de los días, y el espíritu que mantiene entre sus brazos el cordero. Una imagen trinitaria que, como les digo, es una imagen absolutamente nueva. Una imagen infundida a través del espíritu, como aparece aquí Hildegard, en estos dos momentos que han recogido las miniaturas, en donde la visionaria está con los ojos abiertos, tal y como ella siempre repitió, nunca tuvo éxtasis, nunca perdió la conciencia. En el momento, además, de escritura, aquí la vemos con las tablillas de cera y el punzón, igual que aquí, puesto que la visión será aquello de lo que ella tendrá que escribir y describir. La visión, que es aquello que acontece con los ojos interiores, como de una forma tremendamente didáctica nos expone esta miniatura del siglo XIII, el Salterio de San Luis, en donde en la parte superior vemos a este que está mirando el cuerpo de Betsabé y lo está mirando con los ojos físicos, y el cuerpo está ahí fuera, es un objeto físico, es el rey David, frente en cambio al rey santo, Luis, que está arrodillado, rezando, y que tiene una visión que naturalmente no está viendo con los ojos exteriores, sino con los ojos interiores. La mandorla es lo que sirve para separar esa visión del mundo, del entorno, del mundo de la realidad, del mundo que rodea, del mundo físico que está rodeando al Rey Santo. La mandorla es lo que construye ese espacio diferente, que es ahí donde tiene lugar la visión y que nos transmite el artistas como visionarios, como Hildegard. Esta, por ejemplo, es otra de las visiones de Hildegard, en donde aquí aparece, en esta figura, aparece claramente significado ese poder visionario. Es la figura sembrada de ojos, en donde con toda claridad se muestra que lo que se ve no procede de los ojos exteriores, sino de los ojos interiores, multiplicados, para aludir a la inmensa potencia del ojo interior, que atraviesa muros, atraviesa paredes y alcanza aquello que en el mundo medieval se concibe como lo invisible, puesto que el objeto del arte medieval es justamente mostrar lo invisible. Y es eso que ve el artista. Imágenes como esta, también insólitas. Les enseño un poco el material que nos permiten los manuscritos en los que se han conservado las obras de Hildegard von Bingen. Esta caída de estrellas, que tampoco tiene ningún paralelo en el arte de la época, es una imagen, de nuevo, nueva. O esta, por ejemplo, columna absolutamente abstracta,
que es otra imagen de la Santísima Trinidad y absolutamente original y propia de la visión de Hildegard. Y es que, como decía un gran estudioso del arte tradicional, el artista es el que visita el cielo. Y aquí vemos esta representación de este que está aquí echado, dormido, en plena dormición, y cuyo espíritu, y lo vemos, es su espíritu, porque aquí aparece un hilito, y aquí aparece su espíritu, la paloma, que se ha trasladado a otra región, a otro espacio, aquí marcado no por la mandorla, sino por este círculo u óvalo, y en donde nosotros asistimos a ese otro mundo, ese cielo, que es el que ha visitado el artista y al que retorna para luego mostrárnoslo, para luego mostrar, para luego cumplir con esa función propia del artista, que como decía Paul Klee, un artista es el que te hace ver, el que te muestra, el que logra romper los velos, abrir las cortinas, enseñarte lo que de algún modo está oculto. Como decía también René Magritte, el objetivo del artista es enseñar lo oculto, no lo invisible. Ya en el siglo XX no se habla de lo invisible como el objeto del arte. Sobre todo estos a los que me estoy refiriendo ahora. Kandinsky sí que habla de lo invisible como el objeto del arte, pero fundamentalmente es en la Edad Media donde es el mundo invisible, el gran objeto del artista. Este no es otro sino Juan de Patmos, el que en la isla de Patmos tiene las grandes visiones que le permiten la realización de esa obra fundamental que es el Apocalipsis. Decía André Breton, en el Apocalipsis está todo. Y lo decía porque el Apocalipsis es ese flujo extraordinario de imágenes que solamente pueden proceder de ese modelo interior, que también, como decía Breton, en el surrealismo y la pintura, el arte o bien procederá de un modelo interior o no será. Creo que en el mundo medieval nos hablan magníficamente bien de este modelo interior. Estos visionarios, artistas, yo también les quiero llamar, porque como les digo, yo creo que Juan de Patmos sería un artista, un inmenso artista del siglo XX, uno de los mejores artistas que se podrían imaginar para el siglo XX o XXI, o Hildegard von Bingen. Y la visión, no hay mejor símbolo para aludir a lo que significa, a lo que pretende un artista, que es ese descubrir lo nuevo, que ver cómo desciende la Jerusalén celestial de los cielos. La visión de la ciudad, Jerusalén, aquí la vemos descendiendo, como también lo que ve Hildegard es la ciudad, la visión de la ciudad, como la tierra nueva, el cielo nuevo. Ver cómo desciende la Jerusalén es la forma mejor para aludir a ese mundo absolutamente nuevo, insólito, el mundo que procede de la imaginación o de la visión, el mundus imaginalis, como el que nos encontramos en estas miniaturas persas, de las que nos hablaba Henri Corbin, y que entendía estas miniaturas de finales del siglo XIV como el claro ejemplo de lo que podríamos llamar ese mundo imaginal. Es decir, el mundo donde transparecen las imágenes, esas imágenes que son de las que se nutre el arte, el artista, creo que en el siglo XII y también en el siglo XX. No quiero agotar el tiempo que se me permite y con esto, luego tengo más imágenes, podemos seguir después hablando de este gran artista, Max Ernst, también un gran artista de la interioridad, pero prefiero dejarlo a medias, que Narcís continúe y después abrirnos al diálogo previsto por Francesc. Molt bé, moltes gràcies, Victòria, moltes gràcies. Narcís, tens la paraula. Així és. Com que aquestes qüestions de l'esperit solen ser una mica vagues i nebuloses, m'he permès escriure un full i mig per no desviar-me gens d'allò que vull dir. Després, si un cas, ja em desviaré tot el que calgui. Però, com que no sóc filòsof,
doncs he volgut cenyir-me en l'escriptura, que és allò que més domino. Art i espiritualitat. Em sembla recordar que era Descartes, i si no ja m'ho diràs tu, que postulava l'existència de Déu per garantir la coherència del món. És a dir, sense Déu i sense el Déu encarnat, és a dir, participant en la matèria, ni el text del món ni cap text humà té cap sentit. Faig servir la paraula text perquè crec que la literatura és la forma artística per excel·lència, ja que som llenguatge. I som llenguatge perquè som fets a imatge i semblança de Déu, que és el logos, el llenguatge, la paraula, el verb, el discurs, com vulguem dir-ho. El nostre esperit, la nostra ànima, som fets a imatge d'aquest logos que és Déu. El nostre esperit és llenguatge. I tot allò que té relació amb el nostre esperit, la nostra espiritualitat, ha de tenir alguna relació amb el llenguatge. El llenguatge és un discurs articulat significatiu. Això en general. Així, la música, la pintura, l'escultura, l'arquitectura, etc., són llenguatges. Però el llenguatge per antonomàsia és aquell llenguatge sígnic amb què ens comuniquem habitualment, és a dir, la llengua. Les diverses llengües. L'esperit humà ha articulat aquests signes i ha fet la meravella que és que amb uns pocs signes, en català em sembla que són 27, si no m'equivoco, puguem expressar allò més profund que som, el nostre esperit. I així, amb un lèxic i una sintaxi, podem abastar el món i aprofundir en la nostra pròpia i més íntima constitució. Tota llengua és una forma, però només és una forma en minúscula. Qualsevol construcció lingüística és una forma significativa si ha estat feta amb aquesta intenció, però no qualsevol construcció lingüística significativa és un poema, és una obra d'art literari. Una obra d'art literari, una forma en majúscula, és, en general, superior a qualsevol altra forma artística perquè és més pròxima a l'essència de l'esperit humà, perquè, ja ho he dit, som llenguatge. I si bé la pintura, l'escultura, la música, l'arquitectura també són llenguatges, no ho són en primera instància perquè només són intel·lectuals a través de la mediació d'un sentit. L'art fet amb llengua, la literatura, va directe a la intel·ligència i en procedeix directament, només amb l'artifici d'aquest lleu peatge sígnic d'uns sons articulats, organitzats en paraules i amb una gramàtica. La matèria d'un poema és molt més lleu que la d'una escultura, i ja no diguem que la d'un edifici. I en el cas de la música, que és molt semblant a la llengua, li falta un significat propi adherit a cada so, un significat admès per una convenció comuna i transmissible. És a dir, l'art procedeix de i ens porta a l'esperit. L'art és el millor vehicle de l'esperit. L'art ve des de l'esperit i va cap a l'esperit. I amb això estic dient que tota obra d'art autèntic és idiosincràticament espiritual. I encara que pugui semblar que no té res a veure amb la religió, si com a obra d'art és pura, hi té a veure, perquè la forma, en majúscula, que és l'excelsitud del llenguatge, ens acosta al llenguatge creador del món i de nosaltres, de la matèria del món i dels nostres esperits capaços d'articular aquesta matèria. En la tradició cristiana, tot allò creat ens remet a Déu. Jo crec que és més que l'elaboració d'allò creat, la forma que donem a la matèria, l'art, és la millor manera de portar-nos a Déu i de portar-nos Déu.
Amb l'art ens transcendim a nosaltres mateixos, ens acostem a Déu i ens acostem Déu. L'art és el triomf de la matèria, de les matèries més pesants i de les més immaterials. I això perquè l'art és essencialment una forma de llenguatge. I com més perfecta aquesta forma, més aproximació a la Déu originària d'aquest llenguatge, és a dir, Déu. Aquesta és, exposada ben maldestrament, perquè no sóc un filòsof, la base teòrica del meu pensament en aquestes qüestions i la que està subjacent al fons dels exemples que pugui posar i del que podré anar particularitzant en la conversa que seguirà aquest meu petit Parlament. M'ha semblat millor escriure-ho perquè sempre queda més clar i els conceptes més exactes. I encara que Nietzsche deia que un concepte és només el pòsit d'una metàfora evaporada, i segurament tenia raó, no podem parlar amb metàfores contínues, perquè només faríem un discurs vague i poc precís. I en aquests temes, ja de natural poc precisos, acabaríem sense entendre'ns. Bé, això és el que he escrit. I posats a posar un exemple, no posaré cap exemple medieval, sinó que posaré un exemple modern. Precisament un poema de Baudelaire, que és molt significatiu en aquest aspecte, justament Baudelaire, que el seu llibre Les flors del mal va estar condemnat i tot el que vulguin, i va ser un dels perseguits, un maleït. Té un poema que es titula Els fars, és a dir, per ell, els fars, els que il·luminen, dedicat a pintors i escultors. I el que és interessant d'aquest poema és el final, però, com que no és excessivament llarg, els el llegiré tot, perquè el final té més sentit si ve de les estrofes anteriors. I sorprèn que justament els exemples que ell posa no són artistes que nosaltres considerem espirituals, en el nostre sentit. No parla ni de Frangèlic, no parla ni de Giotto, no parla de Piero della Francesca, no. Ell parla de Rubens, imaginin-se, de Rembrandt, de Miquelàngel, de Goya, etc. Però al final fa una consideració que és la que a mi em sembla dient pel tema que tenim avui, i és que tota manifestació artística, és a dir, que és la meva tesi, en el fons, tota manifestació artística, si ho és de debò, és espiritual. Diu Baudelaire. És una traducció que vaig fer l'altre dia per poder-la llegir ara, perquè això del francès ja avui dia s'ha perdut molt i cada dia hi ha menys gent que l'entén. Quan jo era jove, més o menys l'entenia tothom i ara ja no. I vaig fer una traducció, diguem-ne, en vers, evidentment, però sense rimar, perquè és gairebé impossible. Bé, els fars. Rubens, un riu d'oblit, jardí de la peresa, un coixí de carn fresca on no es pot estimar, però on la vida flueix, s'agita sense parar, com l'aire dins del cel, la mar dins de la mar. Leonardo da Vinci, mirall profund i fosc, on àngels plens d'encant amb un somriure dolç, carregat de misteri, apareixen a l'ombra de geleres i pins, límits del seu país. Rembrandt, trist hospital, tot omplert de murmuris, amb un gran crucifix solament decorat, on la pregària en plors puja de les deixalles, amb un raig hivernal bruscament travessat. Miquelàngel, lloc vaga, on hi veiem els Hèrcules que es mesclen amb els Crists, on veiem aixecar-se fantasmes poderosos que, envoltats de crepuscle, s'esquincen el sudari amb els dits estirats. Bató, aquest carnaval on tot de cors il·lustres, talment com papallones, erren guspirejant, decorats lleus i frescos, il·luminats amb llustres que encomanen follia als giravolts del ball. Goya, malson,
que vessa coses desconegudes, fetus que fan xup-xup en els perols dels sàbats, velles que s'emmirallen, noietes totes nues que per temptar els dimonis s'ajusten bé les mitges. Delacroix, llac de sang que els mals àngels freqüenten, que ombreja una batosa de verdor persistent, on sota un cel de pena les fanfares estranyes passen com un sospir ofegat de Weber. Ara ve la tesi d'ell, tantes malediccions, blasfèmies, tantes queixes, els èxtasis, els crits, els plors, tots els Te Deum, són un eco que escampa en milers de laberints, són per als cors mortals com un opi diví. Són un crit repetit per mils de sentinelles, una ordre proclamada per mils de portaveus, són un far que flameja sobre mil ciutadelles, un crit de caçadors perduts al cor del bosc. És de debò, Senyor, el millor testimoni que us puguem dedicar de nostra dignitat. Aquest ardent sanglot que va de segle en segle i ve a morir a la platja de vostra eternitat. És a dir, segons Baudelaire, tot això, malediccions, blasfèmies, queixes, èxtasis, crits, te deums, plors, tot són el millor testimoni de la dignitat humana que podem dedicar a Déu. I aquest sanglot, diu, ardent sanglot, que va de segle en segle fins que va a morir a les platges de l'eternitat de Déu. Una imatge meravellosa i crec que és una definició de l'espiritualitat en l'art extraordinària i impensada en un poeta com Charles Baudelaire. Bé, podem continuar. Doncs gràcies, Narcís, per al text que has llegit, també per la traducció de Baudelaire. Jo voldria formular un parell de preguntes, una a Victòria Cirlot, abans que entre ells puguin també formular-se-les, i l'altra també a Narcís, a propòsit del que ens han dit. La Victòria, al llarg de la seva intervenció, s'ha referit a uns aspectes que a mi m'ha fet pensar molt. S'ha referit a l'oïda interior, s'ha referit a l'ull interior, com a elements que es donaven pressuposadament en l'antropologia filosòfica i teològica medieval. De fet, també ho trobem en alguns autors contemporanis. El mateix Kierkegaard es refereix a que, a part de l'oïda exterior, hi ha una oïda interior que ens permet escoltar la veu de Déu. El que diu és que molt sovint la tenim taponada, de tal manera que és impossible escoltar-la, però que aquesta oïda existeix. I per això que ell diu que pregar és eixamplar l'oïda interior per fer-se receptiu a la veu de Déu que clama dins teu. El mateix Sant Agustí es refereix a la vox interior per referir-se a Déu en diverses ocasions, especialment al De Magistro. Llavors la pregunta que vull fer una estudiosa com Victòria Cirlot és què ens ha passat als contemporanis? Què hem fet de l'oïda interior? Què hem fet de l'ull interior? Perquè si això en les antropologies medievals i clàssiques, però també en alguns autors contemporanis, està reflectit, per què quan diem que a més de l'oïda exterior hi ha l'oïda interior, o que de l'ull interior és un altre ull a més de l'ull exterior, molt sovint el que es produeix és una desqualificació, o més ben dit una consideració respecte al que diu de que és una irracionalitat, és una afirmació que no té cap tipus de legitimitat. I a mi m'agradaria escoltar una resposta a això, a no ser que la teva aproximació sigui merament històrica i entenguis que aquestes formulacions pertanyen a un altre món, però no hi ha en el món contemporani. Gracias. No, justamente lo que más me interesa son las correspondencias entre el mundo medieval y el mundo contemporáneo. En efecto, en el mundo medieval se habla de los sentidos interiores y es una tradición que viene desde Orígenes y constantemente se concibe la existencia de unos sentidos espirituales interiores que corresponden
a los sentidos exteriores. Y esta es una tradición que está muy presente en la Edad Media y se hace referencia de una forma constante y de un modo muy sistemático. Pero en nuestro mundo yo creo que existe también absolutamente esta conciencia de que existe un ojo interior. Yo creo que si alguien quiere poner otra vez el cañón, mostraré unas imágenes que me parecen muy reveladoras justamente de la conciencia de la conciencia de que el arte, del siglo XX, no nace de los ojos exteriores. Y esto era una conciencia muy clara por parte, por ejemplo, de artistas surrealistas. Lo que ocurre es que a mí me interesa mucho confrontar el mundo medieval con el del siglo XX, porque el mundo medieval es tremendamente ordenado y lo explica todo muy bien. En cambio, en el siglo XX todo es mucho más complejo, encontrar las cosas y ver de qué nos están hablando, ¿no? Pero la guía nos la proporciona realmente el mundo medieval. Por ejemplo, para comprender este collage de Max Ernst, que es del año 1921, este collage de Max Ernst, que la hace, me parece que tengo aquí, el original, exacto, a partir de la bola del mago Houdin, él, para el libro de poemas de Paul Éluard, realiza este collage, donde ha transformado la bola claramente en un ojo, y es un ojo atravesado por un hilo. Ese ojo atravesado que se parece extraordinariamente a la famosísima escena del Chien andalou. Y que no solamente hay que entenderla, esta escena, como un motivo sádico, sino que justamente hay que entenderla como ese rebanar el ojo exterior para que puedan hacer el ojo interior. Y hay un caso maravilloso, el de un artista también surrealista, Victor Brauner, que se quedó tuerto y estaba encantado. Justamente porque, y además ya hay un texto magnífico del doctor Mabille en la revista Minotaur del año 34, en donde Brauner se había pintado a sí mismo ya tuerto en un autorretrato de 1931. Y entonces Óscar Domínguez, en una discusión en una taberna, le lanzó un vaso que le rebanó el ojo, uno de los ojos, y Mabille decía: fue una gran suerte para Brauner porque a partir de ese momento su creatividad aumentó de una forma extraordinaria. Bueno, el caso es, como se pueden imaginar ustedes, realmente paradigmático. Pero a mí me interesa porque hay esa idea, está absolutamente presente en los artistas del siglo XX, esa idea de que hay que abrir el ojo interior. Porque el ojo interior es el que nos permite ver ese mundo, esa floración de imágenes, ese mundo extraordinario, que no es el mundo que está afuera, porque no se trata de la imitación de la naturaleza, sino que se trata justamente de imaginar. Y esa imaginación procede justamente del ojo interior. Por tanto, respondiendo a tu respuesta, Francesc, yo creo, como te digo, que entre los autores medievales todo es muy preciso y muy claro. De dónde procede, Hildegard lo dice con toda claridad, y lo que yo veo no sale del ojo exterior, sino que sale del ojo interior. Hay otras expresiones, por ejemplo, el ojo del corazón, etc. La idea es que, por ejemplo, en el arte medieval está clarísimo que los modelos surgen de los visionarios, y son esos modelos que se repiten por eso, porque es el artista que ha visitado el cielo, el que ha visto lo que no ha visto nadie, y él es el que pinta, y por eso se repite lo que pinta ese artista. Pero en definitiva, en el siglo XX, que es mucho más caótico y mucho menos ordenado que el mundo medieval, en definitiva, el gran artista lo que pinta es lo que él ha visto, y lo ha visto indudablemente con los ojos interiores. També volia preguntar-li a en Narcís Comadira, a propòsit del text que ha llegit. Primer una qüestió respecte al cànon, perquè en la teva presentació has dit formalment que quan l'obra d'art és autèntica, per definició és l'expressió de l'espiritualitat, no? Però clar, això pressuposa la distinció entre l'autenticitat i la inautenticitat de l'obra. Per poder dir si una obra és autèntica o no, això pressuposa un cànon. I a mi m'agradaria que almenys ens donessis elements per distingir, perquè és veritat el que deia Victoria Cirlot, que l'edat mitjana és una etapa molt canònica, on està molt clarament marcat els patrons
per discernir allò que és una bona obra o una obra excel·lent i una obra senzillament deficient o una mala obra. I ja no parlem en l'època clàssica, no? Però, en canvi, després de les avantguardes, després de les ruptures, després dels dadaismes, després dels surrealismes, després de la trencadissa que suposa i l'esclat de creativitat que suposa les primeres dècades del segle XX, la pregunta és com distingim amb nitidesa aquesta obra d'art autèntica que expressa espiritualitat d'allò que pot ser senzillament una comèdia o una representació que ja no expressa espiritualitat, sinó que obeeix a altres finalitats. Aquesta és una que se m'acudia. Però després també una més de caràcter personal, tu que a més de ser escriptor ets pintor, no? A l'hora d'ordenar les diverses manifestacions artístiques, ens trobem que els autors distingeixen molt clarament quina és aquella que expressa més genuïnament els batecs interiors d'aquella que no. Posarem un exemple. Si un llegeix Schopenhauer, en el món com a voluntat i representació no hi ha dubte que per ell la música és l'art sublim. És a dir, per sobre de la música no hi ha res més. I de fet també en Sant Agustí, en el de música, la música ens eleva cap a Déu. Té aquesta capacitat d'enlairar-nos, de transcendir-nos. I Schopenhauer la ubica per sobre l'escultura, per descomptat la poesia, molt més per descomptat de la filosofia i de la ciència. En canvi, quan un llegeix el seu enemic fonamental i contra el que Schopenhauer va competir, que era Hegel, per Hegel les manifestacions de l'esperit essencialment són tres, entre les quals hi ha l'art, la religió i particularment la ciència, i on ubiquen la màxima plenitud de l'expressió de l'esperit, sobretot és en la ciència. En canvi, la filosofia té qualificació epistemològica quan es pot qualificar de Wissenschaft, mentre no sigui ciència, encara no es pot qualificar d'un art ple. Llavors, tu que conrees dos tipus d'art o de manifestacions artístiques tan distintes, quin és el primus inter pares en el teu propi esquema? Si la pintura, si la poesia, si la narració... No t'oblidis la del cànon, sobretot m'interessa molt el cànon. Bueno, comencem pel cànon. El cànon el fa la història i, per tant, sobre el que estan fent ara els artistes és molt difícil discernir. Jo crec que per mi, personalment, una pedra de toc és l'emoció. Si una obra m'emociona, doncs vol dir que té alguna cosa, però jo crec que el cànon el fa el pas de la història i el que la història ens ha deixat com a obres importants realment són obres importants. Jo quan era jove i em deien que Beethoven era un gran músic sempre deia vinga, és un desgraciat, tots són timbals, però amb els anys, esclar, he hagut de reconèixer que Beethoven és boníssim. I quan t'hi fiques, i llavors vol dir que els cànons no són pas gratuïts, els cànons històrics no són gratuïts. I si algú em diu que la catedral de Chartres és meravellosa, doncs realment és meravellosa, perquè la història ho ha sancionat. Jo crec que el cànon el fa la història, i allò de voler fer cànons ara, de què és bo i què no és bo, és en fi, arriscar-se al fracàs més absolut. Pots tenir referències, aquest treballa en aquesta direcció, però potser no ens arriba a emocionar o no ens arriba a comunicar, o bé està molt mal realitzat, perquè l'art és una part d'ofici també. I si una obra d'art està mal realitzada, per mi ja és un hàndicap molt gros que té, no? Hi ha obres d'art, per exemple, que hi ha penjades als museus que fan angúnia, vull dir, contemporànies, que fan angúnia perquè han envellit extraordinàriament. Potser la idea estava bé, però la materialització d'aquella idea no s'aguanta, perquè hi falta l'ofici, hi falta l'art, en definitiva, que és del que es tracta. Esclar, el concepte és molt important, però la realització també. Bé, això pel que fa al cànon. I l'altre, doncs, per mi, ja ho he dit en la meva introducció, l'art suprem és la literatura, perquè el llenguatge, per mi, és el que ens constitueix. Hölderlin també ja ho va dir, som llenguatge, som una conversa, i això és el que ens fa... Perquè la música, sí, la música és
molt etèria i tot el que vulguis, però si algú s'hi ha trencat les banyes volguem dir que els tons menors expressen melancolia, però bueno, tot això és molt vaga, a mi em poden excitar els tons menors, què vols que t'hi digui, no? No és com la poesia, que les paraules tenen un sentit que hem pactat els humans, que taula és una superfície plana amb un suport que l'aguanta. Taula es eso, ¿no? De todos modos, a mí me gustaría decir una cosa sobre esto, y es que yo creo que en la recepción de una obra de arte también tiene lugar lo que podemos llamar la sinestesia, que es propia de la experiencia mística. La sinestesia, quiero decir que de pronto los colores suenan. Sí, bueno. Y los sonidos tienen... Y los sonidos, en esto soy muy escéptico. Yo no, y menos después de Kandinsky y Schoenberg. Quiero decir, es casi, vamos, es bueno, que son ondas. Son alegorías, que además, son metáforas, son alegorías. No son alegorías, ¿qué va? No, se han hecho estudios absolutamente fidedignos, no basados solo en la intuición, porque uno puede decir realmente, cuando ves un Rothko vibra, ¿no? Entonces, oyes algo ahí, hay una vibración tremenda. ¿Pero qué oyes? Bueno, a ver, hemos hablado... Nada. No. Sí, claro que se oye. Lo que pasa es que es un sonido diferente. Cuando hablamos del sonido interior, a ver, el sonido interior es distinto. ¿Cómo es distinta la imagen interior? Porque la imagen interior no es una imagen visual como la que tú tienes fuera. Me remito, por ejemplo, a los sueños. Tú has soñado, seguro, alguna vez en tu vida. Muy poco. Habrás visto... Bueno, pero alguna vez habrás soñado. Ya me lo imaginaba que habría soñado poco, pero alguna vez habrás soñado. Bueno, pues habrás visto esa imagen que no tiene textura, ¿no? Es una imagen diferente. Pues bueno, yo creo que el sonido pasa exactamente lo mismo. Hay un sonido que es lo que llamamos en efecto el sonido interior, que es eso que aspiraban los platónicos a oír, los pitagóricos, la música de las esferas. Las esferas también suenan, el universo suena. Cantan las piedras, decía Marius Schneider. Y es verdad, lo que pasa es que es un sonido otro, como la visión es otra. No es ver la mesa que tengo aquí. Como cuando oyes una orquesta, pues no es eso, claro, no estás oyendo eso, pero hay un sonido interior como hay una visión interior, ¿no? Entonces, por eso te digo que yo creo, como por ejemplo, cuando Hildegard nos habla de sus experiencias visionarias, al final ella oye. O sea, al final son los coros celestiales lo que oye Hildegard. Ella era música, o sea, que compuso, o sea, que sabía bien de lo que hablaba. Y todavía se puede oír mucha música de Hildegard, que además también nueva, porque en vez de hacer gregoriano, que es lo que se hacía en su época, ella hizo otra cosa. Y los musicólogos dicen que realmente son modelos nuevos desde un punto de vista musical. Bueno, sus visiones de pronto se convierten en coros celestiales, dentro de lo que es esa experiencia mística que se fundamenta en la sinestesia, porque es la conjunción de los sentidos, como Wagner cuando dice el Tristán al final, dice, oigo la luz, wie höre ich das Licht, die Leuchte, verlicht, ¿no? Dice, estoy oyendo la luz, oír la luz. Bueno, esos son los sentidos interiores. Y cuando uno ve una obra, una pintura, pues en el receptor, si el creador parte de esa experiencia sinestética, en la recepción naturalmente puede tener lugar también esa experiencia sinestética. Y el que ve un color, malgré toi, oye algo, ¿no? Y entonces por eso te digo que tú decías, es que yo creo que la palabra es lo superior. Y yo creo que es muy difícil decir, ¿no?, qué es lo superior, el sonido, la imagen, la palabra, cuando un poema se convierte en música pura. Todos los fonemas suenan, y suena como si fuera una partitura, y la lectura de un poema es vertical, como la de una partitura. Es tan difícil de pronto separar las artes, y eso me parece que es la gran experiencia estética, cuando todas las artes confluyen en una experiencia en donde ya no se puede decir si esto es literatura, si es pintura, si es música, ¿no? Porque es toda una. Y esa unidad es lo que a mí me parece fundamental, ¿no?, en la recepción de la obra de arte. Bueno, no, para mí no. Para mí no. Yo creo en los géneros acotados y separados, y eso me produce un gran y enorme placer. ¿Te gusta? Sí.
Y para mí la experiencia estética, nunca se me ha ocurrido mirar a Giotto y oír música celestial. Nunca he oído música, yo quizás soy sordo, ¿no? Y cuando veo colores tampoco oigo música. Recibo emociones, pero que no son de otro sentido que el visual. Además, a mí me gusta mantener los géneros, como se ha Recuerdo llamado, ahora aquel poema de Hans Arp, acotados y separados. que Sí. se llamaba, que era maravilloso, que se llamaba Singen den Blau, el azul que canta. Sí, bueno, eso se han hecho muchas cosas. Sí, hay muchos ejemplos, ¿no?, que podríamos sacar sobre ese cruce de sentidos en la obra de arte. Sí, bueno, el Ungaretti ese de mi illumino, de inmenso y todas esas cosas, bueno, la inmensidad no ilumina. Yo soy muy materialista en el fondo. Sí. Y yo soy como Santo Tomás, si no meto el dedo en la llaga no creo nada. No de Aquino, ¿eh? No, también me gusta, pero yo soy del otro, sí. Tocar. Jo volia també fer una pregunta, sobretot a la Victòria, a propòsit de la veu interior o l'escolta aquesta veu interior, perquè en aquest tipus de personatges es pressuposa una alteritat que emet aquella veu i que hi ha un receptor que és capaç de decodificar-la i de que ressoni en el seu interior. No? Però jo em pregunto per què en aquell context medieval i després postmedieval no es pregunten si aquesta veu és suggerida per el propi subjecte i per què necessàriament ha de tenir un origen en l'alteritat d'aquell subjecte. No? Perquè la majoria d'aquests autors es refereixen que la veu interior és originàriament procedent de la vox Dei, no? De la veu de Déu. No? Déu parla, jo escolto. Déu parla, els àngels canten, jo escolto. Per tant, pressuposa una connexió entre el món terrenal, el món celestial, i que aquests sentits interiors permeten el passadís entre l'eternal i el terrenal. No? Però, esclar, en la cultura, sobretot crítica, 18 i moderna, sembla que es busquen altres formes per explicar-se aquesta suposada veu que ja no refereixen a una alteritat que procedeix del món eternal. No? Llavors, jo em pregunto si els podem qualificar senzillament d'ingenus o pressuposen, per definició, que aquesta veu procedeix de l'altra. A mí me parece que la metafísica no es nada ingenua. Lo que pasa es que nosotros ya no vivimos en una época que se han roto los puentes, pero en el mundo medieval existían a ver, yo cuando Hildegard dice y oí una voz, y la voz de Dios me dijo, y las imágenes vienen de Dios, ¿no? Por ejemplo, cuando San Agustín habla de las imágenes de Juan de Patmos, del Apocalipsis, dice, bueno, y las imágenes le venían de Dios. El Apocalipsis de San Juan viene de Dios, las imágenes se las infunde Dios, la voz es de Dios. Bueno, a ver, cuando Max Ernst dice, ¿de dónde vienen las imágenes? Dice, del inconsciente. Bueno, no sé cómo decirte, cada cual tiene su lenguaje. Me parece que cada época lo explica con su propio lenguaje, en su propio estilo, según su propia época, explica algo que resulta bastante inexplicable en realidad. ¿De dónde procede la creación? Porque quizá este sentimiento que expresan los artistas de una forma constante. Siempre, los artistas llega un momento que te dicen, es que no sé de dónde me viene esto. Llega un momento que todos te lo dicen con toda sinceridad. No sé de dónde me procede. Y en muchas ocasiones uno compara al artista y a su obra y a veces realmente uno tiene una sensación de distonía entre la obra y el artista como persona, ¿no? Y entonces, no, es que esto realmente yo no lo he hecho, ¿no? Y la de poetas que dicen, yo simplemente me pongo a escribir, oigo una voz y copio. Oigo y copio, ¿no? Bueno, pues esa idea de la espera, esa idea del artista, no sé qué opinas tú, Narcís, de la idea del artista que espera, que la función del artista es esperar, dentro de una gran pasividad. Y, bueno, esa espera
es un ponerse a disposición de que pase algo, de que acontezca algo, de esa repetición 1000 veces del gesto, de la que nos habla, por ejemplo, Joan Miró muchas veces. Y al final, ese es el gesto, exactamente ese. ¿Y de dónde ha procedido eso? Bueno, es difícil, ¿no?, decirlo, pero y el artista en muchas ocasiones no sabe muy bien de dónde viene. Sí, bueno, es por eso que ante tanta incertidumbre y tanta vaguedad, yo prefiero tener los pies en el suelo, no flotar mucho, porque realmente es muy incierto todo de dónde viene, no sabemos de dónde viene. Aunque tampoco soy partidario de estar allí esperando que venga la musa a inspirarte. No, es el trabajo constante, como decía pero... Baudelaire, decía, la inspiración son 8 horas de trabajo. Claro, claro. Y por lo tanto, claro. Sí, las ideas, vete a saber, te vienen de lo que sea, de un rayo de luz que entra por el balcón, de un cuadro que ves, de una cosa horrible que ves por la televisión. Viene una idea que no tiene nada que ver, pero que es, digamos, es lo que Josep Carné llamaba l'am poètic, el anzuelo poético. Y luego, pues allí te agarras, pero después... Eso sí, por supuesto, Trabajo. trabajar. Torn de preguntes, ja que han estat tan discrets i callats, però val la pena que preguntin indiscriminadament a qui vulguin, aixequin la mà, això sí, ordenadament, i formulin la pregunta o a un o a l'altre o als dos membres de la taula. Endavant, si us plau. Sí. Quan ha fet la diferenciació entre l'art contemporani i l'art mitjaval, que era molt més precís, clar, i el contemporani molt més confús i complexa, aquí no s'ha parlat de la relació entre art i poder, perquè no és el tema de la conferència, no? Però no podria ser que amb el món contemporani, com la població té molt més accés a la informació, hi ha un poder, el poder dominant, que li interessa promocionar un tipus d'art que creï confusió? Fa a mi directament, si jo puc respondre. Bueno, potser a qui vulgui. Molt bé. Victòria, t'animes? No. Sí, no. Jo no ho crec, això. Sí? No ho crec. Em sembla que el poder... No crec que fomenti la confusió de les arts. Altra feina tenen, no? A fer-se rics, per exemple. A veure, hi ha, per exemple, li posem un cas concret, hi ha inclús un llibre que ho explica. Els americans van invertir molt en revistes per difondre el seu art i la seva cultura. Sí, però era una qüestió purament econòmica. Després de la guerra... No, econòmica i per defendre la seva cosmovisió. Econòmica i, diguem-ne, i patriòtica. Van voler traslladar la capitalitat de París a Nova York i això ho van fer amb una aposta econòmica, una inversió important, i ho van aconseguir. I van implantar l'expressionisme abstracte, que va substituir l'art que llavors es feia a Europa, i llavors el centre de l'art es va traslladar allà, no? Però va ser una operació, jo crec que no ideològica. Jo no estic d'acord, jo crec que hi ha una operació ideològica per traslladar una visió determinada del món i un cert tipus de dominació. Jo no crec que sigui una qüestió gramatística, que també ho és. No una dominació espiritual de la gent, em sembla a mi que això ja és filar molt prim. Bueno, com no m'ha agradat la resposta, m'agradaria... Sí, no, la responc jo. Potser tampoc li agradarà, perquè el meu objectiu no és complaure-la. És broma, és broma. Sí. A veure, jo crec que hi ha una hipòtesi d'explicació que potser seria la següent, no? És a dir, totes les obres i manifestacions artístiques de l'edat mitjana tenen com a referència un gran relat comú denominador, no? Que és un gran relat que té a veure amb una idea de Déu, amb una idea de la creació, amb una idea d'un Déu que es revela, d'un Déu que s'encarna. Hi ha un gran relat que té a veure naturalment amb un origen del món, que és el Gènesi, i amb un final del món, que és l'Apocalipsi. I aquest gran relat és compartit. En aquest gran relat hi haurà, òbviament, artistes individuals que evocaran aquell gran relat de maneres
particularment diferents, però hi ha un gran relat compartit, no? Jo crec que el que ocorre especialment al segle XX és l'esmicolament d'aquest gran relat, la multiplicació de relats molt distints que fan que aquells artistes, tot i compartir una mateixa època, a la vegada no comparteixen un mateix gran relat. I per això aquesta confusió a la que vostè es referia, jo crec que té a veure amb aquesta participació d'imaginaris molt diferents entre ells. I això explica que hi hagi aquesta complexitat a la que feia referència Victoria Cirlot, però jo no veig tampoc aquí una estratègia del poder per generar aquesta confusió, sinó que crec que és la ruptura d'aquest gran relat i la multiplicació de relats que coexisteixen i que generen obres molt distintes, amb semàntiques també molt distintes i amb referències del món i a l'home molt distintes. És a dir, escolta, què té a veure Núvol i Cadira, Miró, i què té a veure a la vegada el gran masturbador de Dalí, no? Sí, segurament tenen, d'entrada, tots tres participen de la tradició catalana, però entre ells hi ha moltes diferències perquè participen de grans relats diferents entre ells. A diferència del que podia passar amb autors medievals que participaven d'una cosmovisió compartida. Després hi havia els talents y las particularidades individuales. Esta sería la meva hipótesis. Pero también es cierto que el arte siempre está muy cerca de la ideología. Y en el mundo medieval, lo decía Georges Duby, y tenía toda la razón, la catedral gótica es la gran propaganda del catolicismo creciente, en contra de la herejía cátara. Y se utiliza la catedral como la gran obra propagandística, claramente. Es decir, que la obra de arte siempre puede estar al servicio de, o alguien puede utilizarla, ¿no? El poder puede utilizar la obra de arte, lo cual no significa para nada que la catedral sea una maravilla, que Chartres sea una obra de arte gloriosa, pero se está utilizando, ¿no? Pero son dos cosas, yo creo, son dos cosas diferentes. Més preguntes, si us plau, comentaris, endavant. La obra de arte, ¿se oye? Sí. Puede ser un vehículo para comunicar una idea o bien un vehículo para comunicar una experiencia, ¿no? Que quizás sea distinto. Es que las dos cosas se unen. Claro, porque yo estaba pensando antes en, por ejemplo, pues en la técnica oriental de pintar iconos, ¿no? El otro día estábamos buscando uno y nos hablaban de una chica que pintaba iconos, el tiempo que tardaba, la preparación que tenía. Pero eso es una cosa, eso es comunicar una experiencia espiritual y se preparan. Y cuando tú entras en contacto con esa obra de arte y la contemplas, pues bien, te transmite algo que no sabes definir muy bien, que no puedes concretar quizá como una idea, pero que es una experiencia que desde luego es concreta, no sé, te produce pues una sensación de paz o una alegría o sea, son cosas que se le puede poner nombre, ¿no? Sí, sí, claro. No, lo que se tiene es, cuando se contempla una obra de arte, lo que se tiene es lo que se llama una experiencia estética. Una experiencia estética que está muy cerca, que puede estar muy cerca de una experiencia religiosa. Por eso, en ese sentido, arte y religión, como pertenecientes a la vida del espíritu, realmente, están muy cerca. Incluso Mircea Eliade llegó a decir que el arte era el refugio para la desacralización del mundo. Es decir, que si ya no vivimos en un mundo de lo sagrado, todo eso se había refugiado en la obra de arte en el siglo XX. De ahí que, por ejemplo, un artista como Rothko dijera que dentro de la Rothko Chapel se podía tener una experiencia estética o una experiencia religiosa. Depende, ¿no? Entonces, bueno, en principio una experiencia estética implica como decía Goethe, ¿no? Un disfrutar juzgando y un juzgar disfrutando, que implica pues un goce y al mismo tiempo una comprensión de aquello que te está transmitiendo la obra de arte. Perdón, me está hablando de la experiencia estética como una especie de experiencia sensorial interna, si quiere. No, es que estética es estética, quiero decir, es de aesthesis, que procede de mirada. Sí, interior. Del concepto griego aesthesis, que significa
la mirada, ¿no? Lo que uno recibe dentro de lo que es la obra de arte. Cuando en un momento determinado de la historia la obra de arte se independiza de la religión en el mundo moderno, se queda completamente fuera. Y entonces la obra de arte está ahí fundamentalmente para ser gozada. Aparece esa idea que es el disfrute. La experiencia estética rompe con lo que, sobre todo, la experiencia estética está ahí para romper con la cotidianidad. La experiencia estética claramente implica una ruptura de la experiencia cotidiana, del tiempo y del espacio. Te traslada a ese lugar otro que es ese que te ofrece la obra de arte. Y eso es lo que habitualmente nosotros entendemos por experiencia estética. Ese traslado a ese otro lugar. Pero me parece que el señor se refiere a otra cosa, que es la experiencia, digamos, más religiosa. En definitiva, en el ejemplo del icono, pues si realmente es un buen icono, porque por eso yo decía que las obras de arte tienen que ser buenas. Si es un mal icono, mal pintado, pues no nos produce nada. En cambio, si es bueno, allí se desvela lo que está en él, llama una presencia real, que tiene que ver con la divinidad, en cierta manera, ¿no? Y entonces es una experiencia estética, evidentemente, porque es una obra de arte si está bien hecha, pero además hay ese añadido de la experiencia espiritual en mayúscula, porque estamos hablando de espiritualidad en distintos grados, ¿no? Sí. Una sí, cosa un es el espíritu, que es lo que claro. la estética, y se... otra cosa es el espíritu en mayúscula, que ya tendría relación directa con la religión, ¿no? Sí, que se están uniendo quizá un poco las dos cosas, ¿no? En el caso La de un experiencia... icono se pueden unir Es que las están dos muy cosas. unidas. Es que están muy unidas. Sí, están muy unidas. Sí, és que si me... Bueno, perdonen, passo el micro. Sí, més intervencions, si us plau, que hi havia més mans aixecades. Aquí davant, aquesta senyora. Hola, gràcies. A mi m'agradaria preguntar, al moment de teoritzar sobre l'art, que si ens pot apropar o allunyar a aquesta intuïció, no? I aquest plaer estètic que podem tenir. No? O sigui, hi pot haver un discurs contradictori, no? Quan més saps, més pots apreciar, no? Però també perds aquella innocència. No? Llavors voldria saber fins a quin punt, no? També això que parles dels cànons, no? Els cànons, si no els coneixes, si no els estudies, no, els pots valorar igualment. I no potser els cànons potser limiten, no? En aquest sentit, el fet expressiu de l'art. Yo creo que el estudio del conocimiento jamás resta, siempre añade. Entonces no me parece que se tenga que contraponer a la emoción, sino que al contrario. Yo creo que cuanto más se comprende, mayor sentimiento se puede tener sobre algo, lo cual no quiere decir que ante el misterio absoluto y ante lo desconocido totalmente uno pueda sentir un impacto muy fuerte, pero no me parece que merme para nada, sino todo lo contrario, ¿no? Quan més coses coneixes, més capacitat estàs per aprofundir en allò que estàs veient. Sí, però a vegades el que planteges, una mica perds aquella innocència que potser pots fer al veure una obra. A això em refereixo, que a vegades et tornes tan... Bé, la innocència és millor perdre-la de molt jove. No, però vull dir, com tu et refereixes al tema del cànon... Jo puc veure, per exemple, mirar posem-hi una pintura hindú, que no en sé res de l'art hindú, i rebre una emoció, un impacte, perquè és una qüestió formal dels tons, de les gradacions, de la composició, de les proporcions. Però, en certa manera intuïtiva, no? Intuïtiva no absolutament, perquè no som ingenus del tot, perquè jo tinc un background de la pintura occidental i potser allò que no conec em produeix per reflex i per el que jo conec una manera d'entendre allò que potser no és el que un hindú entendrà, que això és el que és interessant, no? Però jo crec que des que naixem rebem molta informació que ens va transformant i això és el que ens facilita el coneixement i això és la cultura. No hi ha ànimes càndides que no sàpiguen res de res, em sembla a mi. Sí, jo personalment crec que també, que com més coneixement tenim d'aquell autor, d'aquell període, de la seva biografia, doncs en el fons més podem
ficar-nos dins d'aquella obra, comprendre els batecs i l'esperit que l'ha fet possible. Ara, a la vegada, això, per exemple, és un comentari que fa un teòleg protestant com Karl Barth a l'hora de llegir la Bíblia. Diu, esclar, l'exègeta, quan llegeix el pròleg segons Sant Joan, doncs no el llegeix de la mateixa manera que quan l'oient està a l'església i sent la predicació en un entorn, per cert, meravellós des del punt de vista de la seva bellesa pictòrica. Una cosa és la mirada de l'analista que observa quina és l'arrel d'aquesta paraula i la traducció i la tradició literària que l'ha fet possible i si el grec és koiné i logos d'on procedeix. Això és la mirada del bisturí, però, òbviament, la mirada que és inspiradora i que fa que aquella persona escolti amb l'oïda interior aquell text que es proclama com a paraula de Déu, és la mirada que adopta aquesta posició d'hoste, d'amfitrió, que acull aquella paraula. Per tant, jo crec que s'han de distingir les mirades. És veritat, si un llegeix poesia amb l'ull analític, lògic, conceptual, perd la grandesa d'aquella poesia, com també d'un text sagrat. Jo crec que, en certa manera, aquesta és una de les males lectures dels textos, a vegades sagrats o religiosos o fins i tot poètics, que els anem a analitzar com el qui va dissecar un mamífer o un rèptil. S'ha de tenir aquesta actitud de passivitat i d'acollir-lo per tot allò que pot inspirar. Ara, conèixer bé aquell període pot ser que encara eixampli més aquesta recepció i aquesta capacitat d'hostatjar aquella paraula. Si hi ha més preguntes, encara tenim 10 minuts. Endavant. En l'art medieval d'Occident, el fet que l'obra estigui més ben feta, més perfecta o menys, li treu espiritualitat? No sé si me sé explicar. A mi m'ho pregunten. M'he explicat bé? Primer hem de saber què vol dir mal feta. Bueno, una cosa més primitiva, otra más sabia. ¿Se refiere usted a la forma, al estilo propio, por ejemplo, del arte románico, sí, que suele ser, bueno, normalmente cuando hablamos del arte románico, o incluso medieval, hasta no a finales de Edad Media, que se vuelve muy realista, pero antes, todo el arte alto medieval hasta el siglo XIII, es un arte que justamente se caracteriza por no imitar a la naturaleza. No está guiado por esa imitatio natura, pero en el sentido, la naturaleza siempre está ahí, por tanto, el artista siempre se relaciona con la naturaleza, porque es la necesidad que tiene, por supuesto, porque de ahí sale todo. Pero existen dos formas fundamentalmente de relacionarse con la naturaleza. O bien te relacionas con una naturaleza ya hecha, que es lo que llamamos la natura naturata, y entonces de ahí sale necesariamente un arte que podemos llamar ilusionista, que busca reflejar la realidad, por ejemplo el arte renacentista, en su mayor parte, o bien es un arte que en su relación con la naturaleza indaga las leyes que rigen a la naturaleza, que busca mostrar lo que llamamos la naturaleza en su obrar. Es la natura naturans. Y entonces ahí nos encontramos con un arte que es profundamente geométrico, hierático, es el arte típico de lo que podemos llamar, dentro, al menos en la cultura occidental, del arte románico. Y es que no le interesa reproducir o dar apariencia de reproducir la realidad, de representación de la realidad, sino que se interesa por otras cuestiones. Entonces, lo que a usted le parece mal hecho, no es que esté mal hecho, bueno, puede estarlo, pero en principio el mejor arte románico no es que esté mal hecho o no es que los artistas no supieran hacerlo o no hubieran descubierto la perspectiva, no, es que no les interesaba hacer eso, les interesaba hacer otra cosa. Sí. Me parece que era esto lo que... Por ejemplo, me refería más a Santiago de Compostela, a las esculturas de Santiago de Compostela, con una iglesia románica, por ejemplo, de la Segarra, que es una cosa muy popular. Bueno, pero es que en arte siempre ha pasado esto, ¿no? En la Edad Media, en el siglo XX... El medieval
La persona Sí. medieval que miraba aquello Lo sabía les distinguir. quería la misma espiritualidad que una Ah, sí, obra más ¿usted perfecta. quiere decir si la espiritualidad existe tanto en una obra mal hecha como en una obra bien hecha? Ya, esa es otra Gràcies. cuestión. Gràcies. Jo crec que com més ben feta, millor. Però pot ser que una ermita romànica amb 4 pedrotes tingui un sistema de proporció que tu entres allà i t'agafa, no? Però sempre hi ha alguna raó, vull dir, no, a vegades pot semblar mal fet i no ser-ho. Això vull dir. Si vostè va al Museu de Montjuïc i ja dirà, miri, aquest retaule m'agrada més, o aquest frontal romànic m'agrada més que aquest d'aquí al costat. Perquè les figures són molt... Bueno, és possible, és possible que estigui més... No vull dir... sigui més harmònic un que l'altre. Sinó el que sentia l'home medieval. Això no ho sé perquè l'home medieval el tinc molt lluny jo. No ho sabem. No sé com reaccionaven. Gràcies. Encara? I tancarem davant, sí? Sí, aviam, s'ha parlat aquí de que les imatges surten d'aquest sentit d'intuïció, evidentment, en un sentit de la superioritat o Déu, oi? I en canvi també s'ha parlat, llavors, en el mateix punt, de que hi ha imatges que surten de l'inconscient. Bé, llavors, com es podria, diguem-ho així, explicar quan una obra ja no és tant en sentit espiritualista, sinó que té un sentit total terrorífic o dramàtic o demoníac? Todo esto pertenece igualmente a la vida del espíritu. Sí, sí. Antes nos ha leído un poema de Baudelaire que era justamente para explicar esto. Sí, sí. Lo que usted está preguntando. Tot va parar allà mateix, no? Jo crec que sí. I és clar, marcar els límits entre el terror i la bellesa i bueno, això és difícil. El meu amic mort recentíssimament, Eugenio Trías, té un llibre preciós que es diu Lo bello y lo siniestro, que tracta justament d'aquesta qüestió. Vull dir, són fronteres que vés a saber, coses que nosaltres trobem molt boniques, per exemple, o que ens emocionen positivament, a lo millor el segle passat o en una altra cultura els hi produeixen un terror enorme i ho consideren que és demoníac, i potser no. Esclar, no sé allà on comença una cosa i allà on acaba l'altra. Són fronteres molt permeables, no? Aquesta és la meva opinió. Hay un libro excelente de Enrico Castelli que se llama Lo demoníaco en el arte, que justamente trata de esta cuestión, de cómo aparece lo demoníaco en la pintura flamenca del 15-16, por ejemplo, los cuadros del Bosco, cómo aparece todo este mundo absolutamente monstruoso y absolutamente demoníaco. Sí, o bien en la misma crucifixión de Grünewald, Grünewald mismo. Que quiere ser una obra piadosa y es terrorífica. Pero claro, él quiere representar el terror del sufrimiento y de la muerte, y entonces a través de la representación terrorífica te produce la comunicación, digamos, que te eleva el espíritu. Es un lenguaje por otro, ¿no? Excel·lent, que representa també la magnitud del mal radical de la guerra, doncs és el Guernica de Picasso, no? O sigui que jo crec que tot això forma part de les manifestacions de l'esperit. També allò sublim, no? Aquells arcàngels i aquell cel blau que dius això també algú deu haver fet aquesta experiència alguna vegada a la seva vida, però l'experiència del mal, del terror, el segle XX està ple d'obres que la font inspiradora és precisament el mal radical, és el terror, és el genocidi, és la mort, és els camps de mort, i que això genera també una experiència espiritual en l'artista que la projecta en l'obra, ja sigui la música, ja sigui la pintura, ja sigui la poesia, com en aquest cas de Baudelaire, o fins i tot
els productes audiovisuals, com el mateix cinema, no? Que no n'hem parlat, però també és una manifestació llenguatge. artística. No? Bé, són les 9, menys 3, hem d'acabar. Agraeixo molt a la Victòria, al Narcís, el seu diàleg. Crec que hem verdaderament dialogat, que d'això es tractava, tots vostès. La propera sessió la tenim al mes d'abril, dia... Em sembla que ho tenen apuntat, però els hi dic. Dia 16 d'abril, i el tema serà dialogar entre creients i no creients. Ens acompanyarà el doctor Rafael Argullol i el doctor Armand Puig sobre aquesta qüestió de creients i no creients, diàleg entre aquests dos mons, i els convidem a tots. Moltes gràcies i bona nit.